I aquesta és la cadira buida del ja exenregidor de Calvià, José Montes. La veiem durant el ple d'avui de l'Ajuntament, després que el batle del municipi, Carlos Delgado, demanés la seva acta amb caràcter d'urgència. Recordem que José Montes va ser detingut dimecres passat, acusat d'agredir la seva dona. Carlos Delgado també va demanar al seu partit, el PP, que el suspengués de militància.